7. Concedir la medalla d'or de la ciutat de València a favor de Miram Fundació, en reconeixement a la destacada labor per a millorar la qualitat de vida de les persones afectades per el trastorn de l'espectre autista i atendre les seues necessitats socials, sanitàries i educatives i contribuir així a assolir una societat més digna i integradora. Arreplega la distinció Pablo Ávila Marco i Maria San Blas, presidenta de la Fundació.